esta curva. Aquesta és la parada estrella, on es fa el relleu, torrent del Rovelló. I aquí hi ha més gent que mai, eh? Mira, mira, mira. Tira, tira. Va, Quico, tira. Cabrons. Tira. Tira, Quico. Mira, tio, espectacular. Tu... Què et sembla, tio? Estic hasta jo per plorar aquí. Mira, tio. Que cabrón. Mira, mira, ha baixat tot el barri a despedir el Quico. Uà, gemma. El Quico plora, jo quasi que també. Ué. Vinga, fot el freno de mà i surt a abraçar-te a la gent. Ei, fot el freno, obre la porta. El Quico no pot estar tot plorant. Buah. M'he emocionat el palió, tio, quan hi hagi vist tots a la curva. Ha bajat hasta el más chiquitín del barrio, eh? Gràcies a tots, la veritat és que... Hòstia, Mela, que guai que aquí has vingut. Va, tio. Hòstia, doncs t'encarregues tu de fer un reportatge fotogràfic amb els veïns, perquè l'havia de fer jo. Hòstia. Sale todo. He hecho un vídeo.